Aquesta exposició titulada El batec de la natura és un conjunt, una selecció d'unes 80 peces entre dibuixos i pintures que es contempla com una exposició dedicada a il·lustrar o a exemplificar la relació que els artistes del segle XIX van mantenir amb la natura. Per tant, hi ha dos grans protagonistes, en aquest cas, que és d'una banda, lògicament, la natura, una natura contemplada des d'un punt de vista deconstructiu, no és una història del paisatgisme en cap cas, i és una mostra que s'articula a l'entorn de 6 àmbits expositius, tots ells seguint un criteri d'agrupament, en aquest cas, conceptual. En cap cas es contempla com una ordenació cronològica del que podria ser una història del paisatgisme català, sinó que ve a reflectir l'interès que tots aquests artistes van sentir per la representació de la natura en els seus elements aïllats, isolats i també desintegrats del que és aquesta visió sentimental que acostumem a tenir quan parlem, sobretot, del gènere del paisatge. És, per tant, una visió inèdita, desconeguda, d'un material que forma part de la col·lecció de dibuixos i gravats, que s'ha vist molt poc i, en aquest cas, doncs, té aquest valor afegit i d'alguna manera, es posa en valor la singularitat d'un fons, un fons important, que forma part de la col·lecció del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Els presents àlbums prefiguren bona part del sentit de l'exposició. De fet, el propi format petit ja té molt a veure en l'aproximació que fan els artistes directe a la natura. Inclús, aquesta figura del flaner a la natura, que s'explica al següent àmbit, apareix reflexada en els àlbums de peles mestres. Àmbits com el de la representació de la ruïna també apareixen aquí, tenen el seu paral·lelisme en el format dels àlbums, com és en el cas de l'àlbum de Lluís Rigalt. L'àmbit dedicat als fenòmens atmosfèrics i naturals té també un paral·lelisme aquí, amb les vistes de Maria Fortuny. Inclús l'obra de Teresa Lostau, que apareix representada a la sala dedicada a les formes orgàniques, té aquí la seva similitud en l'àlbum d'Alexandre Riquet, el qual també centra en botànica, en aquest cas més des d'un vessant propi de la pintura decorativa, la qual ambos van practicar. Aquest àmbit titulat El flaner de la natura podria ser considerat com una provocació, perquè no deixa de ser una frase que va tenir molta fortuna i que la seva autoria es deu, en aquest cas, al poeta Charles Baudelaire. Per tant, és una referència urbana, encara que nosaltres el que hem fet és fer un gest de provocació, d'alteració d'aquestes condicions. Tanmateix, és veritat que les característiques que defineixen el camí de la ciutat podien ser homologables o anàlogues a la que podia ser el caminant d'aquesta època, un caminant que descobria la natura amb un sentit reflexiu, amb un sentit d'admiració, de vocació, de respecte pel medi ambient, per l'ecosistema, i que també acostumava a exercir una mirada també objectiva, influenciada en el cas d'alguns artistes representats a l'àmbit, com va ser el cas de Martí Alsina, per la filosofia positivista, per tant, amb un criteri més d'observació, d'experimentació i també de realitat empírica. Un cop explicat la figura del flaner de la natura, a continuació s'explica els diferents objectes de la natura. El primer apartat està dedicat a les formes orgàniques, és a dir, als elements més petits, i ja el següent ja és els fenòmens atmosfèrics i naturals, que vindria a ser quelcom més gran en conjunt. Les diverses formes orgàniques s'han representat a partir de diverses tipologies, algunes més convencionals, com és el cas de Teresa Lostau, en una aproximació científica, inclús molt propera a la botànica, inclús les espècies que apareixen representades estan apuntades al darrere en llatí, o llenguatges menys convencionals, com és el cas de Joaquim Mir, on predomina una taca molt més lliure, i inclús l'aproximació de l'obra gràfica d'Eugenio Lucas, qui va realitzar, de fet, aquestes composicions que quasi gairebé són properes a l'abstracció, en l'anomenada pintura de taca, que és una tipologia que va estar conreada, entre altres, per Víctor Hugo, de qui no es coneix tant la seva faceta com a dibuixant. Passant de l'àmbit anterior, que presentava les formes orgàniques, és a dir, els elements més petits de la natura, el present àmbit se centra ja en la natura en conjunt i els fenòmens naturals i atmosfèrics que la condicionen.
D'entre les obres més destacades trobem les vistes de Fortuny que va fer en motiu de la realització del quadre La batalla de Tetuán a Àfrica, sent per a ell aquest tipus de paisatges la descoberta de la llum meridional que ell va anar cercant al llarg de la seva carrera puntualment, ja fos a Granada o finalment a Portici, en les seues sortides. Aquesta llum meridional no només és un element distintiu de Fortuny, sinó que és també propi de tot el paisatge mediterrani, i així com les boires del nord presenten una certa ambigüetat, aquí l'ambigüetat del paisatge sorgeix per aquesta llum que ens encega. Els paral·lelismes amb Fortuny se poden veure també en aquesta obra de Nicolau Rauric, el qual presenta també aquesta llum meridional, la qual veiem a partir de la paret encalada, i inclús també hi ha referències a l'obra Ferrador Marroquí, present a l'exposició permanent, en el plomatge dels indiots que ens recorda a les gallines que apareixen a l'obra de Fortuny. Una de les obres més representatives d'aquesta sala és el present en quadre de Jaume Morera, que és una de les poques obres de tota l'exposició en el qual trobem una natura que ha estat domesticada. L'obra pertany a la campanya que va fer Jaume Morera a Normandia i aquesta natura domesticada no pertany pròpiament al que seria un entorn marí, sinó al curs fluvial del riu Sena, al voltant del qual, a partir de la tregua de les aigües, ha florit tota una cultura i tota una societat. També és un component essencial d'aquesta estètica de l'exposició el que va ser un culte per al conreu de la temàtica de la ruïna. La ruïna és un element icònic d'aquesta cultura figurativa, és també una expressió d'un cert sentimentalisme de la història de l'art a través del que és una pugna constant dintre la tradició artística entre arquitectura i natura. D'alguna manera ve a reflectir un sentiment de nostàlgia, un sentiment de melangia per un passat en el qual es posa en evidència la fragilitat de la condició humana i aquesta natura que es va apoderant de l'arquitectura d'alguna manera reflecteix el que és interès per aquestes obres que posen en evidència les limitacions de la capacitat constructiva de l'home. Hi ha un desplaçament també en relació al que durant el segle XVIII va ser aquesta nostàlgia o aquesta visió de l'estètica de la poètica de la ruïna, perquè mentre que en el segle XVIII hi havia, sobretot, se centrava en la representació d'edificis, diguem-ne, classicistes de la tradició arquitectònica romana, a partir d'aquesta època, i sobretot en el cas de Catalunya, el que es produeix és un fenomen de recuperació de la tradició arquitectònica medieval. En aquest context d'estètica, de recuperació de certs tòpics visuals que formarien part d'aquesta tradició tardoromàntica, és evident que el misteri i la fantasia són dos elements consubstancials perquè formen part del tòpic i de la visió estereotipada que tots tenim del moviment romàntic. En aquest cas, són evidentment produccions més tardanes que, per tant, alteren alguns dels seus codis visuals i passats pel sedàs, pel filtre també del sentimentalisme simbòlic amb una recuperació de les tradicions populars, de les llegendes, dels contes, que influiran en aquesta fixació d'aquestes imatges tan característiques i que tots tenim a la nostra retina, com pot ser la dels cementiris, les de la mort, les del suïcidi, les del misteri i dels claroscurs de la lluna.